Sí que començarem amb aquesta col·laboració que tenim amb el 22è Festival de Guitarra de Barcelona. Prenen la paraula i la música els Folking Cats, un grup d'aquí de Barcelona que basen tota la seva proposta en un baix, un violí, una guitarra i un clarinet. A Barcelona, TMB és el que ens mou.